el Ball de Gitanes ha fet acte de presència a Cardedeu i ho ha fet de la mà de diverses colles d'arreu del Vallès que entre picarols i castanyoles han ensenyat el bo i millor dels seus balls. Ja feia temps que amb l'Andreu teníem ganes de fer una petita mostra dels balls de gitanes d'aquí. Diguem-ne que hi havia molta gent de Cardedeu que ballava arreu de balls de gitanes, doncs, o a Sant Esteve, o a Llinars, o a Sant Celoni, o així, o a Granollers. Llavors vam dir, home, i per què no fem una petita mostra dels que ballen a fora que ballin a casa? El que trobo molt interessant és que es pugui recuperar aquest ball com a ball de festa. És a dir, és important recuperar la festa, a Cardedeu en aquest cas, i en un espai, bueno, potser sí que és un local privat, però no crec que tingui, no té la visió d'un local privat, sinó que el vol fer públic i fer participar de la festa. Aquest any s'ha fet aquí i potser l'any que ve es fa a la plaça de la Vila, no ho sé. Però sí que la intenció de tot això era fer-ho públic i fer-ho popular. O sigui, l'objectiu al final és fer-ho popular, que la gent balli i s'ho passi bé. Un dels ballarins s'ha animat a preguntar quin era l'objectiu de la mostra, tenint en compte que Cardedeu no compta amb cap colla de gitanes. O sigui, el d'avui potser seria un recuperar les gitanes a Cardedeu, sí. Però es ballaven gitanes a Cardedeu? O sigui, moment. M'espero. O sigui, la falera més grossa, per dir-ho així, podria ser el que es diu Sant Esteve, Sant Celoni, no perquè sigui Sant Celoni, sí. Però és el que s'ha sentit més sempre. Llavors, Sant Esteve, Palau, Sant Celoni, Granollers, Palau anar recuperant. Sí. Com a festa tradicional, no com es bar, estem parlant? No. Sí, el motiu de fer-ho aquí era provocar una festa popular, no d'esbar. Llavors, sí que és veritat que abans es ballaven, hi va haver un grup, com ara l'Eliseu, el Guillemón, l'Albert Mañosa, que van recuperar aquest estiu el Ball de l'Expulsada de Cardedeu, que va ser un èxit, i llavors bueno, potser és qüestió d'anar estirant una mica més el fil i aquesta gent que porta molta embranzida doncs, continuar més festes. Així doncs, està per veure si Cardedeu se sumarà als més de 20 municipis vallesans que ja compten amb ball de gitanes.